Hey, què tal, amics de la pólvora, la música i el bon rotllo? Alerta de contingut top. Estem farts dels mateixos vídeos de desfilades. Volem el backstage, la xitxa, tot allò que no volen que veguem. I per això avui estrenem nova secció. L'arxiu secret de la moreria. Serà el lloc on comentarem els fails i les imatges més ràndoms i absurdes que n'hi hagin per ahir. Volem que siga una secció èpica. I comentarem les imatges i els vídeos més what the fuck Oh my God. de les festes de moros i cristians. L'arrencada èpica. El cap d'esquadra que es perd. Estem veient una altra forma de dirigir-la. Cada esquadra té el seu estil particular. El capità que cau de la carrossa. En definitiva, el meme perfecte. Desclassifica ese material. Volem veure'l en directe i comentar-ho amb tot l'afecte. Dámelo todo, bonita. Envia tot aquest material a lamoreriaproject@gmail.com o al WhatsApp 633 957 167. ¡Que comience el salseo!